Vale, cuando quieras. Jo crec que el Museu Can Framis va ser una mostra d'un canvi de sensibilitat, no? Que recollia d'alguna manera uns interessos que en aquells moments ja estaven voltant a la ment de tothom. I parlo no tan sols dels arquitectes, sinó parlo també de la ciutadania. És el contrari de voler-se manifestar, el contrari de voler-se ensenyar, més aviat el que vol és amagar-se. Es pot entendre que el projecte en aquell moment era una mena de crítica en aquesta arquitectura excessivament arrogant, d'alguna manera, i volia ser precisament el contrari. En el moment que es va construir aquest edifici, era un moment de canvi de tendència on precisament aquest tipus d'actituds ja no eren pertinents, ja no coincidien amb els anhels, diguéssim, de la gent. L'edifici sempre va ser concebut com un contrast amb un barri tecnològic, des del meu punt de vista potser excessivament escèptic o inhumà d'alguna manera, no? I per tant sempre va voler ser un oasi, un espai de silenci, un espai de natura, un espai natural, un espai on les persones se sentissin còmodes. I el projecte es va concebre com una manera d'abraçar la gent, no? De cuidar-la, d'acariciar-la, no? Dins d'aquest entorn de vegades excessivament agressiu. Una arquitectura porosa, feta amb materials tradicionals, propera, diguéssim, a l'usuari. L'edifici és un símbol d'una nova manera de relacionar-se amb l'arquitectura i amb la ciutat que molts dels estudis europeus d'aquest moment estan treballant. Jo crec que dedicar-se a la docència és acostumar-te a una crítica constant. No sé si és representatiu d'aquell moment, el que sí que és representatiu o important amb la meva pròpia carrera. Jo estic segur que aquest projecte va canviar la manera de treballar del meu estudi. I per tant també la manera d'ensenyar i de comunicar-me amb els estudiants i de l'arquitectura que els volia transmetre. I això també et fa que la teva pròpia professió, el teu propi taller, siguis també molt més autocrític amb la feina que estàs fent. I autocrític sobretot amb la pertinença d'aquesta arquitectura al temps on es construeix, que em sembla que és fonamental. Crec que la relació amb l'existent del moment en què estem vivint ara és molt diferent de fa uns anys. És una de les coses que ha canviat més en els últims anys. Abans tan sols es volia mantenir allò que valia la pena des d'un punt de vista formal o arquitectònic. En canvi, ara ha entrat en joc el tema de la memòria, no? Aquesta fàbrica en concret estava previst enderrocar-la, però els veïns van dir que era una de les primeres que s'havia instal·lat al barri i que no fos bonica no era una raó suficient com per enderrocar-la. Per tant, crec que aquest canvi em sembla radicalment important. El fet que ja no s'enderroca tot allò que no val la pena, sinó que s'intenta mantenir en tot el possible tot allò que ja existeix, no? I no tan sols per raons econòmiques, sinó també per unes raons de memòria històrica, no? I de relació inclús amb la gent que vivia al voltant.